M O R I R E U. Morireu. Així comença el conte Els esperits no menteixen, el primer del recull. És una narració amb regust fantasmagòric, on trobem un grup de joves adolescents a qui se'ls complica una mica la tarda que passen jugant amb la Ouija. El monitor és una altra de les històries d'aquest recull. En aquest cas i en un marc realista, un home ha de resoldre certs assumptes amb el monitor de l'esplai de la filla. El cita en un espai allunyat de la ciutat i quan el monitor hi arriba, amb la moto. De pesca, un altre dels contes, ens endinsa en un registre de ciència-ficció on trobem un món gairebé post-apocalíptic en el qual les aigües dels rius baixen brutes i contaminades i tothom, d'una o d'altra manera, fa el que pot per sobreviure. Un altre dels contes, El quadre, es mou en un escenari de fantasia i terror, tot fent referència a la pintura expressionista d'Edvard Munch, El crit. L'última història, A la colònia hidràulica, és la que dona títol al llibre. En aquest cas, un relat impregnat al 100% d'aires kafkians. Els 13 contes del recull tenen la mort com a nexe i element comú perquè en tots i cadascun d'ells n'hi ha una de mort, sigui aquesta esperpèntica, terrorífica, absurda, tràgica, metaliterària, venjativa, i aquesta diversitat d'enfocaments, en més d'una i més de dues ocasions, us dibuixarà un somriure còmplice. Diu el poeta grec Odisseus Eritis: escric perquè la mort no tingui l'última paraula.